Exigim la immediata llibertat dels presos i preses polítics i el retorn de tots els exiliats i exiliades. La impossibilitat que eurodiputats catalans puguin exercir el seu càrrec és un altre escàndol d'un estat demofòbic. També reclamem que s'acabi la repressió, vingui d'on vingui, contra centenars d'activistes de base, mestres, periodistes, mecànics, artistes, tuitaires i tants altres ciutadans i ciutadanes. Reclamem als partits independentistes unitat d'acció i els recordem que quan vam defensar els col·legis electorals de l'1 d'octubre mai ens preguntàvem a quin partit havíem votat. Les forces d'ocupació espanyoles van generar més d'un miler de ferits en uns fets que esperem que algun dia siguin jutjats per tribunals imparcials.